Montblanc acull des d'aquest dijous la 6a edició de la Universitat Nova Història. Fa 5 anys que la capital de la Conca de Barberà és l'escenari d'aquest simposi on historiadors i investigadors qüestionen la història oficial de Catalunya. Fins al proper dilluns s'han programat diverses xerrades i conferències amb desenes de temes. Es parlarà, per exemple, de les identitats catalanes de Cervantes o es qüestionarà si el català ve realment del llatí. També s'han programat sessions de cinema i descobertes al territori. Bé, primer el que és important de destacar és la constància que arribem a una cinquena edició d'un fet tan complex com és una universitat al marge de la universitat oficial, no? Per tant, sotmesa també a tota mena de pressions, però també que aplega tot un seguit d'investigadors amb estudis no fàcils de portar a terme pel que suposa de cercar la documentació, trobar-la, posar-la en ordre i trobar-hi un sentit, i això a mi em sembla que té un valor immens, no? Són 5 anys, un any rere un altre, desenes d'investigadors. Des de la Universitat Nova Història reivindiquen una altra manera, precisament, d'explicar la història. La inauguració, que s'ha fet aquest dijous al claustre de Sant Francesc, que acull aquests dies al Congrés, ha comptat amb la presència de l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu.